parlem amb Pep Guia, que és un dels membres promotors d'aquesta associació. Pep, què és Independentistes d'Esquerra i per què sorgeix ara? Doncs, Independentistes d'Esquerra, que ja està en procés de definició, però que ja té una declaració fundacional que comentarem i unes ponències, aglutina en principi qui som. Doncs som gent que prové, per una banda, que ens vàrem iniciar en la lluita antifranquista. Per altra banda, hi ha sectors de l'independentisme combatiu de les dècades finals del segle XX, de la dècada dels 80 i del 90. I, finalment, hi ha l'apel·lació a qui s'ha forjat en les grans mobilitzacions de l'any 2010 ençà. Aquestes, diguem-ne, 3 promocions o 3 generacions, hi ha gent en Independentistes d'Esquerra. Però la iniciativa ve de la més gran, de la nostra, que volem aportar la nostra experiència i els nostres coneixements a que es faci el camí ràpid cap a la independència. Perquè nosaltres, els que ja, o almenys parlo per mi, no aspirem a cap càrrec, sinó que tenim una visió molt altruista a hores d'ara, i sempre, però més a hores d'ara de la lluita, jo, per exemple, per motius d'edat, per motius d'ubicació territorial i fins i tot per motius d'ideologia marxista, no aspiro a tindre cap càrrec en la futura independència del Principat. Cap ni un. Però hi soc aquí, com molts altres companys d'aquesta primera promoció, d'aquesta primera generació, per impulsar la lluita correcta, per impulsar la causa, perquè no es desviï la causa i perquè arribi a bon punt. I per arribar a bon punt cal construir una unitat estratègica de l'independentisme. Una unitat estratègica de l'independentisme basada bàsicament en diversos conceptes que definim, però n'hi ha un de primordial, el qual és prioritzar la independència. L'independentisme actual es troba una mica dividit entre aquells que pensen que la independència no és possible a curt termini i la donen per perduda a curt termini. Uns altres pensen o no mai han prioritzat la independència sobre altres lluites. Es fa nosa i prioritzar la independència davant d'altres lluites. I en tercer lloc estaríem nosaltres, per la pregunta aquesta en què ho distingeix, estaríem nosaltres que som els que prioritzem absolutament la independència. I tant que tenim altres lluites, engeguem moltes altres lluites socials, feministes, antirepressives, del jovent, etc. Però pensem que la independència és la condició necessària per a qualsevol altre alliberament. Per això és una prioritat absoluta. Pep, si sembla, anirem repassant els 8 punts de la declaració fundacional. Ja n'ha aparegut un, que precisament ha aparegut el punt del qual tu parlaves, que és aquest de prioritzar la independència. Si ara els nostres companys tenen l'amabilitat de passar-nos al segon punt, o sigui, la següent diapositiva, la següent imatge, aquesta. Aquí tenim la legitimitat, legalitat i validesa del referèndum d'autodeterminació del 1 d'octubre i la proclamació de república del 27 d'octubre. Explica'ns una mica això, encara que ho veiem molt clar, És clar, i m'imagino que tots els nostres televidents ho tindran clar, que donem per bo el resultat del referèndum amb una participació de 2.300.000 persones en el Principat i que això va ser aclaparadorament a favor d'aquestes 2.300.000 persones a favor de la independència, i aquest resultat, malgrat totes les dificultats en què es va fer i malgrat tota la repressió, és un resultat vàlid i legítim. Com també és vàlida i legítima la proclamació que se'n va fer els diputats, una majoria de diputats del Parlament de Catalunya, que van fer la proclamació de la independència uns dies posteriors. Aleshores, aquestes dues fites les considerem vàlides i legítimes. Veiem el 3, el punt 3 de la declaració fundacional. L'altra imatge, sisplau. Aquest. Enfrontament amb l'estat espanyol. Bé, hi hauria una manera d'entendre l'estat espanyol, que reconegués el dret d'autodeterminació. Això és un ítem, és un tòpic mundialment acceptat. Si la part de la metròpoli accepta el reconeixement del dret d'autodeterminació, com han fet moltes altres metròpolis, l'anglesa o els mateixos francesos, tan centralistes, també ho fan. I ara està previst el referèndum de Nova Caledònia. Doncs si l'estat espanyol s'avingués això, que no s'avindrà, aleshores
seria la solució. Com que no s'avindrà, aleshores la confrontació ha de ser constant i ferma. Ha de ser constant i ferma i hem d'arribar a un nivell d'unilateralitat. Aquest nivell d'unilateralitat es podrà exercir amb tots els ets i els uts properament, perquè nosaltres som els de la independència propera i és quan en unes eleccions al Parlament de Catalunya, possiblement les pròximes, el gruix del vot independentista a candidatures vàlides, és a dir, vots vàlids a candidatures. No s'han de comptar els vots nuls ni els vots en blanc. En el conjunt de vots vàlids a candidatures, el vot independentista superi el 50%. A partir d'aquí es precipitaran tots els esdeveniments. Molt bé, veiem el punt 4. Punt 4. Autoorganització i mobilització populars. També queda molt clar. Bé, aquí n'hi ha tres conceptes aquí. Primer, que és el poble, és el que fa i desfà. El poble és el que regenta i el que té, el detentador de totes les sobiranies i de tota la legitimitat. I, per tant, a partir del poble, el que cal és el poble organitzat i el poble en lluita. I nosaltres forma part d'una llarga tradició democràtica, especialment impulsada per les esquerres, i nosaltres ens reclamem d'aquesta tradició. Tot del poble, i el poble és el protagonista en organització i en la lluita. I, per tant, en totes les formes de lluita, fins i tot en l'electoral. El poble no pot ser tan passiu de només votar 4 anys els candidats que uns altres decideixen al marge del poble. Ha d'haver un trencament amb coses de la vella política i que la participació popular vagi de baix a dalt perquè el poble és qui mana. Punt 5. El punt 5è. El punt 5è és una mica més llarg perquè ens parla de la constitució necessària d'aquest bloc republicà d'alliberament nacional. Aquí sí que ens ho has d'explicar bé. Bé, mireu, aquest també és un ítem o un tòpic de totes les lluites d'alliberament nacional. Perquè una lluita d'alliberament nacional arribi a l'èxit, ha de tenir una organització, un front, que no vol dir que siga un partit únic, un front d'alliberament nacional. I nosaltres li hem dit un bloc republicà, perquè evidentment en som de republicans i estem fins aquí de la monarquia borbònica, un bloc republicà d'alliberament nacional. Una unitat estratègica de l'independentisme. Són tots conceptes semblants, són conceptes sinònims, però és necessari aquesta confluència i nosaltres som una part que volem ajudar a constituir-la. Això com a eina estratègica per a guanyar la independència. Si no la tenim, no tindrem la independència. És necessari arribar-hi. És necessari arribar-hi, que pot tenir la formació d'una organització única o d'un front format per diverses organitzacions confluents. I l'altre aspecte que també parla ja és de política més a curt termini. Són les eleccions al Parlament de Catalunya que propiciem una candidatura de país amb aquesta idea de prioritzar la consecució de la independència en una línia d'enfrontament amb l'estat espanyol. Ho tenim. Seria el punt 6, el punt 6 de la declaració. Sí, tens raó. Pensava que això ho teníem dintre del punt 5. Doncs aquest és el punt 6. D'acord, doncs és la conformació d'una candidatura de país reflexe d'aquesta unitat estratègica que parlava al punt anterior, però com deia el Vicent Partal en un editorial, diu que és unitat dels qui la voldran, és a dir, d'unitat dels qui voldran posar la independència en el primer terme com a objectiu prioritari. Ens queden 2 punts, el punt 7, que veurem de seguida. Aquí parlem ja de països catalans. El tema que parla, nosaltres en la introducció, abans dels punts, ja en la introducció dèiem, nosaltres, els independentistes d'Esquerra, som gent que volem la independència de Catalunya en forma de república catalana, preludi de l'alliberament nacional i social del conjunt dels països catalans. És a dir, alguna gent pot pensar, i ara, països catalans? No, anem primer pel Principat. Jo des de València dic, i tant, anem primer per la independència del Principat, però en la perspectiva de l'alliberament social i nacional del conjunt dels països catalans. Els països catalans s'han d'esmentar sempre des d'un nivell
suau, com és aquest que diu aquest punt, que és simplement de suport solidari, però aquí som molta gent, aquí i a les Illes, i a la Franja, i a la Catalunya Nord, que treballem i lluitem per la independència del Principat. Doncs, aleshores, aquest esment i aquest reconeixement i aquesta solidaritat s'hi han de tenir en compte. I això és el que diu el punt 7, que és de formulació suau, però de contingut important. I ens queda el darrer punt de la declaració, que és una mica... Bé, el darrer continuar la lluita internacional que està endegant amb molt d'èxit el president Puigdemont i el vicepresident Comín i la Clara... Comín no era vicepresident, perdó. I els consellers Comín i Clara Ponsatí i tots els de l'exili estan engegant una línia d'impugnació victoriosa contra l'estat espanyol. I això cal incrementar-lo, perquè és un front importantíssim que ens ajuda moltíssim a la lluita i a la victòria.